Hola? Hola. En aquesta nit de Halloween no sabíem quin joc portar-vos. Una superpartida d'Arkham Horror, segona edició, amb totes les expansions? Un Mysterium Park? Un Dawn of the Dead ple de zombis? Ple. Però després de molt pensar-hi, hem cregut que el millor joc que us podíem portar era Castle Party, un joc super halloweenero i molt entretingut. I ple de monstres? Us l'ensenyem! Doncs aquí tenim el Castle Party. De què va el joc? El Rick Arbassa cada mitjanit fa una festa i convida famílies de monstres. Però aquesta nit se li han anat una miqueta de les mans i ha convidat pràcticament a tots els monstres que existeixen. Sí, si no he calculat bé. Aleshores, la nostra feina serà encabir el màxim de convidats possibles a dins del castell perquè tots estiguin còmodes i ens puguem portar punticos de... D'organitzador de festes. Sí, alguna cosa així. De planificador. Doncs ara us expliquem com funciona tot això. Doncs com ho farem? Per començar, us ensenyem com s'ha de preparar la partida. Per una banda tenim un tipus de carta que són figures geomètriques. Val? I amb el mateix dors, o revers, o ara no ho sé, tenim 3 rellotges. Val? Hem de separar aquests 3 rellotges i crear 4 piles amb les figures geomètriques. Barregem i fem 4 piles. Es veu bé aquí? Fem-ho ràpid. Tenim 4. I com tenim 3 rellotges, col·locarem cada rellotge en una pila. Rellotge en la pila. I ens quedarà una sense. Barregem les altres piles Per separat. per separat, és important, i les apilem. I la primera de totes, és a dir, la que quedarà a dalt, ha de ser la que no té cap rellotge. I ho deixarem a un costadet. Per una altra banda, tenim aquesta pila amb moltes més cartes, que són els convidats, són els monstres. N'hi ha de diferent tipus, ara ho veureu. Doncs aquestes es barregen, baixem una miqueta, ja està, no? Sembla que t'agrada barrejar, pots estar tanta estona. I si té fundes ja és una locura. I repartim 3 cartes a cada jugador. Es veu bé així. Molt bé, doncs ara ja estaríem preparats per... sí, i cadascú, que ja ho heu vist aquí, ha de tenir una pissarreta, com aquesta, que representa el castell, i aquí és on haurem d'ubicar a tots els convidats que vagin arribant. Si em deixes dir que el castell té l'entrada per un pont, ho veiem aquí, i el que és la sala. Tot al voltant és un fossar, ple de cocodrils i monstres. Sí, que també podrem ubicar aquí els nostres convidats, però això no és molt bona idea. També dir-vos que té 2 cares. Una que és per un modus avançat, que després us explicarem. Pel bàsic és aquest. Ara sí, un rotulador, cada jugador. Algun color? Sí, el carbassa, que és el que vols tu. Per molestar. Gràcies. I ja podem començar a jugar a aquest Castle Party. Doncs ara que ja tenim cada jugador les nostres cartes i la nostra pissarreta, les cartes les podrem mirar, començarem pel jugador inicial, que segons les instruccions és l'últim que ha estat a una festa, o sigui que sí, comença tu. I que... Compten les festes infantils també, no? També, sí, evidentment, aquí no diu res. Què fa el jugador? En què consta el torn? Treure una carta de figura geomètrica, de la pila aquesta que hem muntat. Trec jo, no? El jugador, que és el jugador inicial, treu una carta. I la carta, com veieu, té una X marcada i una orientació, que és molt important. És a dir, la Bàrbara pot decidir jugar-la així o així. O així, que també pot afectar... Bueno, no, en aquest cas no. Per on jo vulgui començar, però si en la primera... Llavors,
Què s'ha de fer? Tu un cop col·loques com la vulguis col·locar, val? Començant per la X, que... Bueno, ensenyem aquí a veure si es veu, que es vegi bé. S'està enfocant bé, això? Sí, Hi ha una X, vale? Totes les figures tenen una X. Què indica aquesta X? És la posició per la que hauràs de començar. Va. Començar a què? A col·locar monstres, val? Ara, amb les cartes de monstre que tenim a les mans, anirem recreant per ordre aquesta figura. Val? O sigui, ara tu col·locaries Una bruixa. Vale, una bruixa, sí, col·loca-ho aquí. Una bruixa. Jo col·locaré una bruixa, o sigui, tu... Ah, i agafo carta. Sí, sempre. Va. Poses carta, recuperes carta. Jo poso un bruixot. I jo l'última, de la família dels Frankensteins. Va. I agafo carta. Un cop ja tenim la figura, parem. Val? Ja no haurem de col·locar més monstres. Llavors, amb aquesta disposició, tal qual la vegis, és a dir, jo ara estic en aquesta posició, l'he de traslladar al meu tauler. O sigui, tu veus una barra horitzontal, no? Exacte, jo l'he de posar així, no la puc moure. I jo veig una barra vertical. Vertical, i tu l'has de col·locar així. Què vol dir traslladar? Cada figura, cada familiar, té un símbol. Familiar. El símbol indica això, de quin tipus de familiar és. N'hi ha 5, hem dit. Hi ha bruixes, hi ha Frankenstein, hi ha fantasmes, hi ha vampirs i Unicorns. els unicorns, no? Els unicorns són una miqueta especials. Perquè no són monstres. Clar, és un altre tipus de criatura. Val, llavors què hem de fer? Els símbols que els representen, que es veu a la mateixa carta, és molt senzill i s'ha de dibuixar a la pissarreta. Perquè té una quadrícula, Sí. Llibren seguint la quadrícula. On tu vulguis, no? Per exemple, jo aquí dalt, mira. Faig així. I un Frankenstein, val? Col·locarem les figures, no m'ha sortit gaire bé, però les figures normalment em surten millor, on nosaltres vulguem. Val? Evidentment no pots esborrar si ja n'hi havia, no pots solapar-les, val? Però sí que les podríem col·locar, que és el que dèiem abans, per fora del castell, a la passarel·la o al fossat. Val? Llavors, aquest seria el funcionament. Vale. Descartaríem les cartes de personatge, A una pila de descartades, una pila de descartades, Val. i em tocaria a mi, I aquesta també. i trauria, sí, és una pila de les figures, i em tocaria a mi, i llavors trauria una altra figura. Val? Anem a posar un exemple. Vaja. Aquesta és molt senzilla perquè és un quadrat. Val? Però em servirà per... No sé per què miro, perquè ho poses he de tu i posar ja jo. està. Posaré un unicorn, val? Que ja veieu aquí, són molt macos. Les il·lustracions d'aquest joc m'encanten. Val? Llavors col·loco l'unicorn, robo, i ja està. Això no afecta, ni s'ha de rotar ni res, i el traslladem. Què passa? Bueno, posem, per exemple. No s'han de tocar, no? Jo ara el puc posar a l'altra punta, l'unicorn. Sí, exacte. No ha de ser adjacent, tu on vulguis. On creguis que et quedarà tot millor. Unicorn, aquí mig, vinga. Aprofitem per explicar una miqueta com... O sigui, què és el que s'ha d'intentar aconseguir. Vale? Segons els haguem col·locat, tindrem més o menys punts. Vale. Llavors, per exemple, l'unicorn és un personatge especial que si el deixes solet et restarà 5 punts. Perquè es posa trist. Sí. L'unicorn necessita unicorns. Però l'objectiu en general és intentar aconseguir agrupar el màxim de membres d'una mateixa família perquè així després et donaran més punts. Val? Llavors, ara ja hem col·locat l'unicorn. L'unicorn no es descarta, s'elimina de la partida. Val? Ja no poden entrar més unicorns. O sigui, sí, perquè n'hi ha més, però aquest ja no podrà tornar a entrar. I el mateix passa amb unes cartes especials que les mira, just. Hi ha unes cartes que tenen un puntet. Aquests són el símbol de la família, Sí. Els quadrats són la família dels Frankensteins. I aleshores, i a les rodones dels fantasmes, per exemple, ja està. No em busquis més. Bueno, que així es veuen un de cada. Aquesta és la reina fantasma i a la rodona, que és el seu símbol, té un puntet. Aquest és de la família dels Frankensteins, té un puntet perquè és el doctor Frankenstein, és el rei de la família Frankenstein. I aquesta és una fiestera de cuidado, que és una vampira... Vampiressa. No? No ho sé. No ho sé tampoc. Vampiri, que també té el puntet aquí, i és la reina de
Va. Les vampires. Llavors, cada família té un sol rei. Sí, llavors això el que ens... es col·loquen de la mateixa manera, val? Però hem d'indicar-ho, li haurem de fer, si és les vampirs, no? Doncs fem el dibuixet i li hem de dibuixar el puntet per saber que és el rei. I aquests també s'eliminaran un cop els hagis col·locat. I aquests són importants perquè t'ajudaran a fer més punts si els tens en el grup més nombrós de la seva família. Molt bé, doncs ara continuaríem amb la partida. Llavors et tocaria a tu treure una altra figura. Llavors, com hem dit, Així és la Bàrbara tria com vol col·locar-ho i comença per la X. Papum. Bruixa reina. Bruixa reina. És coquíssima, Doncs mira, posarem una Frankenstein. Ai, havia d'agafar jo. Aquesta carta era meva. Doncs mira, m'he quedat jo, i és molt guai. Sí? Sí. Doncs un Frankenstein, també. Doncs va, mira, poso la vampiressa, que és la que he robat. Vampiressa reina. Ja està. La reina dels vampirs. Val, ja està, ja hem fet la figura. Ara aniríem a traslladar-ho. Sí, però, i aquí és el que dèiem de les habilitats especials. Cadascú de nosaltres té a la pissarreta una zona amb 3 habilitats especials. Val? Les podem fer servir un cop en tota la partida, cada una d'elles. Llavors, començant pel jugador inicial, quan ja hem completat la figura, ha de decidir si fa servir alguna o si passa. Si en algun moment algun jugador fa servir una habilitat, ja està, ningú més pot utilitzar-la en aquella ronda. I quines són? Quines són? Pensava que l'anaves a explicar tu. Primer tenim l'apagada de llums, esperant els llums de la festa, i llavors pots aprofitar aquell moment per canviar l'ordre de qualsevol. Aquest aquí, però han de ser dels que ja hem col·locat. Però és una apagada de llums metafòrica, eh? Sí, no s'ha d'apagar el llum i fer així perquè llavors quedaria alguna molt estrany. Ho has fet? No. Doncs torna a deixar-me estar. Però és per ensenyar, no estem jugant. Llavors... Jo sí. Aquesta seria l'apagada de llums. Després tenim el ball de disfresses. Que el ball de disfresses, important, el canvi, el que he dit de l'apagada de llums, afecta a tots els jugadors. Jo canvio això i els afectarà a tots. Però la següent, que és el ball de disfresses, només m'afectarà a mi. Si jo el deixo activar, m'afectarà a mi. Que és que puc modificar qualsevol dels convidats que hi ha en aquesta figura pel que jo vulgui en el moment de dibuixar. És a dir, podria fer Frankenstein, però aquestes no les canviaria. Deixaria les 2 reines i canviar un Frankenstein pel que jo volgués, menys un unicorn o un rei. No podries. Però podria canviar el membre de la família perquè si m'interessés, per exemple, posar una bruixa en aquest. I aquest seria el ball de disfresses. I l'altre, que seria una altra habilitat que també afectaria a tothom, que és rotar. És a dir, poder reorientar la figura i dir no, a mi m'agrada més així, perquè la col·locaré aquí i m'anirà perfecta. I jo crec que ja està. Aquestes serien les habilitats especials que pot fer servir cada jugador. Un cop algú ha decidit fer servir una habilitat, la resta ja no la poden fer servir, es trasllada el resultat a la sala del castell i es passa a la següent ronda. Sí, exacte. Doncs ara us expliquem com puntuar. L'important és saber, i tot això, com es tradueix en punts. Perquè qui guanyarà el que hagi fet més punts. Ara us ho expliquem. Doncs ara hem parat perquè hem estat jugant, hem anat col·locant les figures, com us hem anat comentant, i ens ha sortit un rellotge, dels rellotges que comentàvem al començament de la partida. En el moment que surt un rellotge, és el moment de puntuar, de fer una puntuació intermitja a la partida. I com funciona això? En aquest espai de la pissarra tenim 3 llocs, tenim aquests 3 d'aquí, 1, 2 i 3, sí? Que són diferents maneres de puntuar. I ara hem de triar, com ha sortit el rellotge, quina volem fer. Només la podrem puntuar una vegada, aquella. I quines són? Per una banda tenim focs artificials. Aquesta ens donarà punts per la quantitat de monstres que tinguem col·locats aquí a les finestres, que són aquestes d'aquí i aquestes d'aquí. O sigui, podríem fer un total de... 9 punts. 9, gràcies. Ha sigut un moment de... Un moment en què m'he oblidat com a suma.
Sí, correcte. Llavors, doncs ho sumaríem i col·locaríem el valor aquí. Val? Dius, va, doncs tu ja has puntuat aquest, però un altre pot puntuar una altra cosa. O sigui, això ho has de decidir cada jugador. Quin és el següent? Quin era aquest? Ah, sí, la conga. La conga. Conga. Que el que has de fer és sumar o comptar el grup més gran que tinguis en aquell moment dels mateixos familiars. Per Que exemple, s'estiguin tocant. Sí, En vertical? adjacent, ortogonalment. Vinga. Ortogonalment, val? No en diagonal. Llavors, sumes i el total de familiars seria els punts que faries. En aquest cas seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en el meu cas, que és el que faré. 7 de conga. I ens quedaria un altre que és el brindis amb el rei Carbassa, que és al final qui organitza la festa. Com es puntua aquest? En un espai buit hauríem de col·locar el rei, val? Que el col·locaríem fent una supercorona. I per cada convidat diferent que estigui en contacte, aquest cop sí, en qualsevol direcció, vale? Ortogonalment o diagonalment. O sigui, 8 Podries fer possibilitats. fins a 8 punts. Sumaries un punt. Compten com a personatges diferents també els reis. És a dir, si tens una bruixa i una bruixa reina, es comptarien com personatges diferents, o sigui, serien 2 punts. Val? I col·locaríem aquí. I aquest seria la puntuació intermitja. I trauríem el rellotge i seguiríem jugant. Val? Quan pararíem? Quan sortís el tercer rellotge, és a dir, quan sortís el segon, puntuaríem un altre... Què has fet? Posar un rei Frankenstein. Ah, vale. Estem jugant. Jo estava Tu explicant. Tu explica que jo intentaré puntuar. Quan quedi el tercer... Vale, jo el fotré aquí, ja si m'ho poses. Així, amb puntaco, que a vegades costa dibuixar una miqueta, Val, seguiríem jugant fins que sortís el segon rellotge. Faríem una altra puntuació. Tercer rellotge, s'acabaria la partida. Faríem l'última puntuació. I llavors procediríem a la puntuació final. Que us expliquem. Com es puntua? Doncs quan ja tinguem, ara no hem acabat la partida, val? Però quan tinguem tot això pràcticament ple, que és quan haurà sortit el tercer i últim rellotge, procedirem a fer el recompte final, que també el tenim indicat aquí en la... es veu aquí, és la següent fila. Aquesta, ho estic marcant bé, sí. Bueno, tot el quadrat aquest que es veu més tot. lila clar, no? Exacte, sí. Aquí? Sí. Val, per què? Perquè aquí hi ha les figures, les formes que representen a cada família. Llavors haurem d'anar comptant com hem fet amb la conga abans. El grup més gran que tinguem ens donarà els punts, els altres no, Llavors comptaríem, per exemple, Frankensteins, que jo tenia 7 abans, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i com és el rei, gràcies per treure'l, amb el quadrat aquell, Sí. es duplicaria. I aquí és la importància de tenir el rei ben ubicat, de cada família. Val? Doncs seguiríem amb els vampirs, agafaríem el grup més gran, en aquest cas jo tindria aquest de 2 només, però com tindria el rei també, serien 4, i així aniríem fent amb els fantasmes, esquelets i bruixes. Val? Això per una banda. I després, a l'altra part del requadre, tenim els unicorns. Els unicorns, hem dit abans, són especials. Val? I si els deixes sols, et restaran 5 punts. Val? I com més gran sigui el seu grup, més punts et donaran. Val? No sé quin era el factor. 2 unicorns junts, 1 punt. 3, 5 punts. 4, 10 punts. I 5, perquè és el màxim que hi ha, Són 15 tots. punts. 15 punts, si els tinguessis tots junts. És molt important els unicorns tenir-los també ben juntets. Si tots dos en tenim 3 de junts aquest cop, Sí, serien... per tant són 1... Has dit 10? No, 10 no. Sí, 2 són 1 punt, 5 punts. 5 punts. Que trist, amb el Sí. que costa. Però tu t'has apuntat tot, jo és que no ho he fet, Va, Així es guanyo. 1, esquelets 2? 2, bruixes. El grup, la bruixa sola compta com un grup, doncs farem que sí, no? Que val el doble. Ah, no, perquè el grup més gran d'aquest... No puc fer això. Però són dos igualment. També. Sí, que absurd. Val. I després, quin és el següent? Habilitats especials sense utilitzar. És a dir, hem de mirar aquí quina no hem tatxat i això ens donarà 2 punts per cada una que no haguem utilitzat. Vale? Fem... Tu 4? Sí. Que curiós. I l'últim que ens quedaria és els membres que lamentablement no han pogut, els convidats que no han pogut entrar al castell i els hem deixat
el fossar. Val? Si hem deixat aquí en el fossat aquest, això ens restarà punts per cada un que haguem posat allà. Perquè bàsicament els estàs matant. Bueno, són monstres, alguns ja estan morts, vull dir, no... Bé. Però clar, els has deixat fora i això no està bé. No compten els que estan aquí a la zona del pont. Val? Aquests ni sumen ni resten. Val? No els pots comptar per fer un grup, però tampoc et treuen punts, perquè almenys no els has tirat allà amb l'anguila aquesta gegant. Val? Llavors, doncs ja està, sumaríem tots els punts aquests i llavors això seria el resultat. Els punts... Clar, no hem fet aquests. O sigui, serien tots els punts del quadrat aquest lila clar, més les tres puntuacions intermitges del rellotge. Exacte, i aquí tenim l'escut on apuntaríem 92, saps? Sí. Quina casualitat. He fet tu també. 93. Vaja, que bé. Quines coses. Vale, doncs això... Així és com es puntuaria. I el joc ja estaria, però falta l'altra variant, que és la que us hem ensenyat al començament, que és l'altre costat del tauler, que és la fiesta rave. Vale? Aquesta és molt semblant a l'altra, però ja veieu que el mapa és diferent. El mapa és diferent i, a més... La forma de la sala del palau, sí, vols dir, eh? Sí, sí. I no s'està enfocant ara, no? Aquí. Bueno, sí. Sí. I, a part, té 5 icones que són ubicacions especials on col·locar certes famílies et donarà més punts. Per exemple, això també està representat aquí, en la fitxa. Val? Que és, en l'altaveu gegant els agrada estar els Frankensteins, és a dir, puntuaríem igual. Val? Al final de partida puntuaríem igual i a més faríem això. Dir, quants Frankensteins estan al voltant de l'altaveu? 6, doncs 6 punts. Val? Aquí també compta en diagonal, el ponxe de sang, els vampirs, a la bola de llums de la discoteca, els fantasmes, que els agrada molt, després tenim el DJ, que és on anirien els esquelets, i finalment el pica-pica, així una miqueta grimós, de les bruixes. Val? I la resta tot igual? I tot igual. Fins aquí aquest Castle Party, un joc que és bastant adequat per jugar a aquestes dates, no? Sí, o qualsevol moment de l'any, però amb aquestes il·lustracions, com ja us hem dit, molt halloweeneres. Sí, però fantasmes és veritat que te'n trobes tot l'any. Sí, és veritat. Però bé, és un... Com es diu aquest tipus de joc? Un flip and write, val? Perquè és de treure una carta i traslladar-ho a un paper o a una pissarreta. D'aquests ja n'haureu vist més. Doncs que és molt dinàmic, he pogut veure, en realitat nosaltres perquè ens encallem una miqueta amb les explicacions i això, però és molt ràpid, és pim-pam. I com té allò dels rellotges que et va marcant el temps, saps, al final més o menys saps el que durarà la partida, val? Perquè amb les piles, no? Doncs també pot ser que et surtin 2 rellotges seguits. L'altre dia ens va passar, sí, va ser... bueno. I això, però ja està molt bé, i a més també barreja coses com això del concepte aquest del Tetris, no? I a més ho has de dibuixar en la perspectiva i tot això. No sé, a mi m'agrada bastant, també l'hem jugat amb el nostre fill de 6 anys, sí. Bueno, ara fa la 7, i... Això ho diria ell. Ara per 7. No, però és veritat. I li va agradar bastant, també perquè ja veure que les il·lustracions són molt xules, i el joc en si, el concepte, també li va agradar bastant. Esperem que us hagi agradat, doncs, i sí. Res més a dir, no? Molt recomanable. Res més a dir? Sí, hem de dir una cosa més. Sí. Feliç Halloween. No? Bona castanyada. Mengeu castanyes, sí. I boniatos, i panellets, i... No deixeu de jugar!